Bueno, estem aquí a punt de marxa. Últims preparatius. El Cassana, com que té una merda màquina, està fent aquí els invents del TVO. Troba a faltar la feina. Ja he vist un banc de feina de que treball i ha dit, calla! Calla, ara és la meva. Ara és la meva. El Cassana, fent invents. No pots deixar, no pots deixar que treballi la feina. Et fa mal aquí, això, home. Tranquil, Miqui, que és de ferro. És de ferro. Xavi és com de ferro colat. Mira, jo també he de passar les cubetes. Posa-hi això aquí també. Posa-hi això i això va fent amunt tota l'estona. Ja portem quasi 500 metres de desnivell, amb el qual ens en queden encara 1.509, però quasi. Bueno, una altra parada tècnica per a halar. Una altra vegada no, eh? I ja estan tots aquí neguitosos. Bueno, aquí no és el vermut. El vermut? Ara quan veguis el perfil, se't passarà el vermut ràpid. El perfil va cinc, ara, eh? Fins a Sant Quirze Safaja, no? Ara ve pujada, no? Ara ve. Ara ve una miqueta baixadeta, eh? Sí, no. Perquè t'emocionis. Per fer paio al menjar. La baixadeta fins aquí la curva, eh? Bueno, suposo que fins aquí la curva. Hòstia, és... Porta això glaçat? Porta això glaçat i va afegint aigua de l'arbre. Perquè porta gin tònic. I sempre va venir aigua freda, el tio. Qui el va parir? Qui et paio? Pip, pip, que surt per aquí. Manta, em falta en manta. Només té una pega, llavors quan et surt la cervesa ben fresca, no la trobes tan fresca. Perquè no travessis la sequia. Molt bé. Molt bé. La buixa ja passa missatges. Posa una mica catxando, amb aquesta ullera així per sobre. Que rotllo i formada que hi ha, hòstia. La mirada t'ho dona, no? Hòstia puta, tia. Quanta imaginació. Això comença a ser perillós, eh? Són 6 tios, què vols que tingui? I portes fora de casa de més 4 hores, tio. No sé, eh? Ai, Déu, hòstia. Demà al matí a les 12 això pot ser perillós. El més que avui al vespre ho arreglem una mica, això, eh? Sí, eh? Dormim tots junts, no, al final? Eh? Com dormim junts? Com dormim al final? Jo miraré a dormir i jo quieto. Quiet. Sí. Sí. Vale, o sigui que aquí a Castelldersol hi ha una d'això de bicicletes. Vale. No, ara estem a la muntanya. Bueno, però és el poble, una mica... Per aquí el poble. Vale. Pues ja està. Això, amb això ja en tenim prou. Vinga, gràcies, Josep. Veiem, adéu. Hi ha una botiga aquí a Castelldersol. Però dinarem i després de dinar igual està obert ja. I si no anem tirant, David? Si no, tirem. No, però... Però allà és un lloc que el tio igual viu allà i li podem fer tot. La que també estaves gravant, tu. Ai, tal.
periquita diu que vol dormir amb mi perquè no porto, no porto pijama. No porto pijama. Ni calces. Trajecto, hòstia. Donem, donem la volta a la, ruta, a la plaça. Pip, pip. Trajecto encontrado. Mm. Pip, pip, pip. Desvio trajecto. Collons! I dic, Samuel, que ardo una volta més i plego jo. Dic, per on veu anar? Diu, oh, vam pujar. Dic, deixa estar el trajecto aquest. Tirem amunt i ja ens dirà algú. Pip, pip. Desvio trajecto. Pip, pip, pip. I a fora el poble, pip, pip, traia't un control, ara, ara, ara! Re, el vam portar un quart d'hora i... Jo entre que suo blanc, que tinc la sang blava, eh? Ai? Bueno... Ja, ja, ja. Quan, quan portem, doncs, al final, com hem quedat? I desnivell? Ah, vale, 1.300. 1.300 de desnivell? No, no, sí, 1.300 no, més, més. 1.400. 1.400 hem dit. Sí, home, vinga, 1.400. Va, que grava. Amb el qual, per tant, ens quedaran... Per tant. Uns 600 de desnivell més. Això no. Oh, clar, 30 quilòmetres. Ja has baixat, 2.000. Sí, sí. A Sant Miquel, la feina ens tirem a la calcular. Xavi, Xavi, farem això, farem això. Avall, amunt, avall, amunt. Avall! Ja, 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 ja va bé que ens quedin pocs quilòmetres i pocs metres, sí, perquè el punt negre està aquí ara, després. Amb la qual cosa... Podem perdre molt. Podem perdre molt temps. Aquí, el punt negre que hi ha és el Buixa. Sí, sí. Aquest és l'únic punt negre que hi ha. Per passar un punt negre de 100 metres pots perdre hores, eh? Sí. Bueno. Per experiència. Vaja, i per travessar un riu ja no t'ho penses. I jo ja em veia nedant. Sí. Avall. Sí, i la bici ja ha... anava a buscar el canal de la Seu. Has explicat el dia que vam travessar la riera, a les 8 del matí. Al Martí? Al Martí. No fos el compte, fes que hi ha muntanya. Jo vull gravar, eh? És que el Pep és així. Ni aigua ni menjar, no, res, tio. Té una mena de vena nerviosa. Que no, quan vaig amb... que no la controla. Quan el Miqui em porta por ahí, el menjar entrepà, una cervesa... Sí. És que la crisi del 45 ha fet molta mella. Que marxem ja. Ah, perquè preparo, no? Era el que estava a la rosa i collons. El de cara tan sobrer que ha de fer un rosa, no, imagina't. Jo vaig fent, jo per estar aquí ara, aquí. Ja, sí, va, agafem el Pep, el posem a demanar que ens faci de llebre i tots a darrere. Sí, sobretot jo. Per molta llebre que vagi ell, ja que no arribem, eh? Tenim problemes amb l'aigua. Això no està ben posat, Xavi, és que ja es veu que no està ben posat. Bueno, doncs pues el Miqui la porta aquí baix. Aquí dalt. Sortim de dinar. Estem pujant d'aquí a Castell Terçol. I a veure... Teòricament encara ens queden uns 30 quilòmetres. I són les 4 de la tarda ja, tu. Hem fotut un dinar llarg. Sobre la taula... De primera. Aquí mig perduts. El trac més o menys creiem que ha d'anar per aquí. Però... Això diuen que és un corriol. Anem navegant per aquí. Perduts entre la muntanya. Sort que ja hem dinat. I ara, el Montferrer és el que marca la ruta. És com allò de la isla, però sin agua. Sí. Ha, ha, ha.
hòstia! Ja han trobat un camí, diu! Va, buixa. Ara hi ha hagut un relleu, passa el David al davant. Monfi el segueix de roda. El buix amb el pixarem qualsevol moment. Que hi ha bolets tot l'any. El buixa m'ha fet un... S'està recuperant el grup. Ja el tenim agrupat, el grup. Som 6 ja. Ens tornem a desviar del track, eh? I del... Ja el tenim agrupat, el grup. Cau en Déu. I ara que com ho fem això, aviam? Va, traiem el maps i busquem un camí. Hem d'anar cap allà. David, com ho veus tu? Passa un camí. On passa? Per aquí dalt passa un camí. Amunt, va. Amunt, amunt. Va. I que collons, que hi ha la camí. I el trac original acaba agafant el camí. Així que... La porta. O el silenci és tu o el silenci jo. No, si hi ha un camp, ja sortirà de camí. Això segur. Tira per aquí, Jordi, però... Per aquí sota. Encara està ficat aquí, però aquí hi ha un camí. Hi ha a l'esquerra, sí o sí? Anem a buscar el tren. Sí, sí, perquè el tenim aquí a l'esquerra. No ho discutiu ara, eh? Ara no ho discutiu, eh? Tan rampa, això. No. Ja m'he tocat, però bueno, tampoc és garantia. Sospec un quilt de fusta. Ah! Ojo, les mans que punx. Sembla que estem mig encarats. Encara no hem trobat el trac. Però, seguint aquest camí, en principi, sembla que l'empalmarem. Per tant, això, per això va bé tenir un aparato d'aquests. Hòstia, ja fa estona que el veig, tio. Ara a l'esquerra i ja hi som. És fàcil. Ei! Què, és per la passarel·la? Home, clar, per la passarel·la. Ui, ja com una
Jo he passat per la passarel·la. I allà pel foll? Sí, jo sí. A tomar por culo la passarel·la! Un camp de futbol? Carai. Ja, un lou. Un tal l'hauria fet jo. Brinquero, quedet a casa. Ai, que ens mullarem. Que guapo, sí senyor. El tron. Per aquí vam passar-hi. David, per aquí vam passar. Això li fa vèrtic. Corre home xulo, tio. Ui. Clar, pot ser. Sí. Tinc que mirar massa coses i la càmera, la pobra. Guapo, nen! Això és com el Montseny, tio! Sí, bueno, és que estem a prop, no? Ah, no gaire, eh? No, estem a prop del Montseny. Ah. No, que guapo que és tot això, tio, eh? Bueno, un bravo pel Xerpa, eh? Bravo! Em sembla que el Xavi no sap on és, eh? Xavi, què et passa? Ojo, Piedrolo. No. Era per aquí. Sí, sí, era per aquí. Per aquí, vaja. Era així. Tot i que aquí... No ho veig clar. Era fàcil. Sí, sí. No té res, eh? No té res, això. Segurament té raó. La tenim aquí a sobre, eh? És avall. Avall, eh? Avall, avall. Esquerra. Hòstia, nen. Vale. Sí, sí, es pot fer, es pot fer, es pot fer, eh? Si no fos perquè estic tan cansat, es pot fer. Ho faria, eh? Jo ho veig clar, eh?
Jo perquè tu baixis a peu. Doncs jo no. Jo ho faré. Jo ho faré. Què, no, ara? Sí, aquí tots hem baixat. Ja, tio, és que això... Si no veus clar, tira a peu, tio. Jo he baixat, jo he baixat fins aquí al David. Jo fins a la pedra dalt. Jo fins també dalt. Jo mai vaig baixar amb les dues rodes de costat. Jo vaig baixant fins aquí, la situació. Hem per venir. Hòstia, era fàcil. El Samuel diu, no té res, eh? No té res. Ara m'has agradat. Sí. I llavors tornar-te encara amb el cul. Eh? És que és complicat estar baixar a peu, això. Ui, no cal ni que pugis. Xavé! Ja vinc, ja vinc! Jo vaig baixant fins aquí, eh? Si no la vols, digue-ho. Però anem bé, eh? Anem pel tranc.
gràcia, tu. Sí, a peu. A peu i a costa. A peu, ja és complicat. El nano vol baixar amb la bici. Què, pujo o no? Sí? Hola, que guapo, tío. Es muy guapo, tío. Gota. Oh. Yo no he estado mai, tío. No? No, es la primera vegada. Que guapo, tío. Que això com dies, que plou. Una selfie des d'allà. I passarem per sota, no? No, anem per aquí recte. Com recte? Per allà recte? No fotis, tio, si el no, camí no, vol, no mira'l. No es baixa, no es baixa, David, no es baixa. Grava. Espera, que farem foto. Igual és que farem foto a la bici, vaja. Ja t'asseguro. Foto, aviam. No es baixa per allà, David, ja ho vaig intentar. I vaig trucar i tot aquí, Sí? Vaig trucar aquí per preguntar si hi havia alguna que baixava per allà. No es baixa. A més, aquí a partir d'allà s'ha de parar, Pensa ara en el salt d'aigua, Ho veiem tots? Sí. Vinga, va. A partir d'allà s'ha de pagar. Report final. Quan ha sortit, Miquel, al final? Segons el del David, 2000 i pico. DNI ja tots? Sí. Tots i cada un d'ells. Vull,